Senyores diputades, senyors diputats. El Parlament ha rebutjat l'esmena a la totalitat del Grup Popular al projecte de llei de la bona administració i del bon govern. Els populars no han aconseguit els esforços necessaris després que Unió Mallorquina hi hagi votat en contra. Pensam que és bo i positiu, atès tot el que ha passat aquesta legislatura, que en el Parlament se discuteixi una llei de bon govern i bona administració. El Grup Popular afirma que la normativa suposa més despesa pública i que no és un instrument per lluitar contra la corrupció. No és una llei per anar en contra de la pròpia corrupció, com bé han dit. Nosaltres estem d'acord amb aprovar una llei si necessari per anar en contra de la corrupció, però no seria aquest cas de la llei que estem parlant del bon govern. Per contra, els socialistes reconeixen que tots els projectes de llei són millorables, però expliquen que l'objectiu de la norma és que els ciutadans recuperin la confiança en la classe política. Qui fa el rebuig de la llei és precisament qui ha trencat més la confiança en les institucions que aquesta llei pretén recuperar, no és una eina bona per recuperar. D'altra banda, la reducció de l'administració també ha centrat part del debat. Els populars han acusat el govern d'anunciar un pla que no té intenció d'aplicar. No, tots desaparegant l'imminència d'un pla de reducció de l'administració, que no hagués estat de més. Senyora Soler, senyora Llinàs. No hagués estat de més, perquè estàvem ben obligats, perquè fa un any el varen prometre. I en el mateix temps hem apostat per l'eficiència, que això ja és un canvi molt important de polítiques, perquè vostès, a l'anterior legislatura, van fer el contrari del que diuen ara, que estan benvinguts en el club. Però vostès van incrementar l'administració... Moragues ha dit que l'executiu ha estalviat 4,2 milions d'euros amb la reducció de 65 places de l'administració i el sector públic, així com 60 milions més amb la rebaixa salarial entre el 2010 i el 2011. Gràcies, Moragues.